Els mestres d'Aixa s'ocuparan de restaurar primer aquesta nau. És un snipe, una embarcació de vela que aquesta setmana un particular ha donat al Consell de Mallorca i que anirà a la seu del Museu Marítim. És dels primers snipes i dels únics snipes que queden de fusta d'aquí de Mallorca, és de la dècada dels 50, i bueno, comencem a treballar amb aquesta primera embarcació i llavors ja amb les que hi ha al Castell de Bellver. Perquè avui s'ha firmat un acord de col·laboració entre els mestres d'Aixa i el museu per restaurar peces que arriben de donacions o d'altres que ja tenien. Tot perquè en el final pugui estar a l'abast de la ciutadania i puguen conèixer aquest patrimoni que tenim. Les anem recuperant, unes per anar al museu, unes per acompanyar la unitat de patrimoni marítim en les diferents fires en les que participa també mestres d'Aixa. I a canvi, atès del departament, no podrem accedir a alguna d'aquestes embarcacions doncs, per fer les nostres tasques, sobretot d'educació ambiental. I aquesta barca de bou, la Nuevo Tomás, és dels anys 40. Fa una quinzena d'anys que és aquí i ja està consolidada per evitar que es degradi. Aviat la mouran a un magatzem per dur-ne una altra del mateix estil i també recuperar-la. L'objectiu és exposar-les, però per això encara no hi ha data.